nene. Pues res, només dic, ostres, posa algo així de País Valencià lliure o així, no? Sí, fiquem-nos. Que- Justament nosaltres tenim, mira. I en un costat, Toni, un col·lega de Catarroja, va pintar tres cerdos, tres gorrinos, un polític en una bandera blanca, que no ficava res, un altre vestit de verd, com a militar, però no era un militar, però Sí. era militar. Sí, sí, sí. I l'altre com a policia en una xapa de xèrif. Sí, ja. Pues molt bé, molt bé. Pues bona feina que feu. Gràcies. Jo sempre que puc faig fotos i tot. Tornaré per així quan estigui acabat. Quina cosa més guapa. Guapa.
Mira, autèntics garrofes. I això és el Túria. Tot pacífic, calm. Quina passada. Mira, ahí, passant del vespre. Quin lloc. On està el pont? On està el pont? Molt bé. Molt bé. Vinga, va. Motor. Ai, hòstia. Motor. Quina periodicitat. Señores y señores, qué bestia.